Un terratrèmol intens de 7,9 graus a l'escala oberta de Richter ha sacsejat el Nepal i també l'Índia aquest matí. Les autoritats nepaleses ja han confirmat la mort de més de 600 persones al Nepal, a l'Índia i al Tíbet. Diversos edificis de la capital del Nepal, Kathmandú, s'han enfonsat, entre aquests la torre d'Arahara del segle XIX. A l'hospital principal de Kathmandú han arribat centenars de ferits. La gent que no ha estat ferida espera segur dels carrers possibles noves rèpliques del sisme. Ja se n'han registrat una dotzena, quatre de les quals superiors als 5 graus.